La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40. Aquest any hi ha alguna novetat, diferència de l'any passat. Els recorreguts solen ser, tornem a tenir els 3 recorreguts igualment, el de gent normal, gent discapacitada i gent gran, que tornen a venir tots els geriàtrics. A més, l'afany de voler obrir aquesta marxa que sigui social, humana i oberta a tothom, i pública, més ben dit, ens ha obert molts de camins. Ja sabeu que també hi entra la gent discapacitada, tant com la gent gran, la gent que té mobilitat reduïda, i la gent normal, famílies, gent que vulgui córrer, tot plegat. Al principi de tot, estem parlant amb dues persones que poden venir, que potser serà una secció que farem amb el recorregut normal i corrent, que la cosa encara no està ben definida, però si venen, vindran en cadires adaptades per la seva mobilitat. I ells el que faran el recorregut gros, sense pujar a Sant Francesc, perquè no podran. Però l'afany aquesta de voler obrir a tothom que pugui venir, sense deixar ningú excluït, hem arribat a quasi tot arreu. No crec que es pugui obrir més a més coses. A part de tot això, aquest any tornem a ser solidaris, tornem a donar 1 euro a Càritas. Cada participant que participi a la marxa, o l'organització de la marxa, els hi dona 1 euro al participant. Tot això després ja en Carles ja ens explicarà el que hi faran, deixant de fer i tornant a fer-hi. A part de tot això, aquest any hem contratat una empresa que ens farà tota la promoció, diguéssim, d'àmbit estatal. El que hem intentat aquest any és que, ja que hem arribat a conciliar la marxa en sis edicions, ara el que volem fer és que la gent d'Espanya també s'enteri que nosaltres estem fent una cosa que és maca, val la pena visitar, es té que voltar per Olot i que vinguin a veure els pessebres. Jo crec que són les 3 coses que els he de fer saber al resto d'Espanya i que ho sàpiguen. Que no tot és política, que també hi ha esport, diversió i ganes de fer coses. Amb tot això, aquesta empresa, ells en totes les seves xarxes socials ho publicaran, faran un piló de coses, a més ens han ofert un programa informàtic, que a través d'aquest programa informàtic nosaltres farem totes les inscripcions, i a part de les inscripcions, si tot va bé i no hi ha cap problema perquè estem entrant a l'era digital, intentarem fer un certificat conforme s'ha participat a la marxa. Els hi arribarà la gent que s'inscrigui per internet, amb digital, que ells mateixos si volen s'ho podran imprimir i si no ho podran guardar digitalment. Això dic, intentaré que funcioni perquè ja sabeu quan entrem amb l'electrònica no fa falta saber el que està passant amb la gigafoto, que ja sabeu que hi ha molt de merder, però per tant intentem no avançar-nos a les coses. Si surt, de cine, si no l'any que ve mirem de millorar-ho. La sortida és el mateix, és allà mateix, és davant del Museu dels Sants. Farem tots els recorreguts seguint la mostra de pessebres que hi ha. Tot el recorregut està pensat amb la mostra de pessebres, vol dir que totes les seus aquest any mirarem que estiguin obertes, intentarem dir-li amb el Pep Berga i si ens les poden obrir. L'únic que garantim que està obert és Sant Francesc perquè hi puja en Figueres Obril, aquest ja ho tenim clar. Però tots els altres intentarem que estiguin obertes i la gent que camina, la que corre, no li interessen els pessebres, però la gent que camina sí. I amb si realment poden entrar a veure un moment els pessebres o poden veure alguna cosa diferent. Quan s'acaba el recorregut es torna a acabar allà mateix, torna a haver-hi el pica-pica, torna a haver xocolatada a mig camí, que tot això era molt important, i aquest any ens hem llançat. En vez de fer una actuació musical, portem un mag. Mira, farem màgia. És una de les coses, el mag Nani, que ens vindrà a fer un dels seus espectacles, ja que viu a Sant Feliu de Pallerols, que intentem seguir amb la política que els artistes que hi ha aquí intentar de promocionar-los a través de la marxa. No és que sigui una gran cosa, però bueno, almenys tenen una cosa assegurada. I seguirem, jo espero que el Mani es faci riure moltíssim, ens faci passar molt bé, que és la nostra intenció, i com l'arribada hi ha un pica-pica, vol dir que a més hi ha el sorteig de productes i tot plegat, i en principi tot això jo crec que està com l'any passat i està bé, sense cap problema. I una de les coses que sí demano és que primer la gent se'ns apunti per internet, molt més fàcil, molt més ràpid, i a l'hora del dia de la marxa els hi surt més barat, però el dia de la marxa els hi costarà 2 euros més. ¿Vale? Tornem a tenir el pàrquing gratuït, que tothom aparqui el pàrquing del Firalet, que és gratuït, no es té que pagar, el cotxe està en bon recaude i no tenem problemes de que si els roben, els roben.
i han tingut algun problema d'aquests. Jo demano, si us plau, que la gent vagi a Firuleta a aparcar. No hi ha cap problema. És gratuït. Els hi paguem la marxa. Vale? I si poden fer-ho per internet, genial. I si no, el mateix dia de la marxa. Tornar a haver-hi les botigues d'esports, que tenim les butlletes per inscriure's. La gent se poden inscriure també a les botigues d'esport, totes les que hi ha Olot. No sé si s'han obert cap de nova, però en principi totes les que hi ha segueixen sent. I que la gent vingui disfressada, que és molt divertit. Que l'any passat ens ho van passar molt bé. Va haver un moment bastant important de gent disfressada i va ser molt, molt i molt divertit. Va haver-hi cagatiós, va haver-hi gent que venien de xais, de pastors, de tot, i arribies moltíssim, molt. I per tant, si us plau, que la gent vingui disfressada i sobretot el Papa Noel, deixeu-lo per allà dalt a Noruega, que està molt bé. Nosaltres ens quedem aquí, que tenim el pessebre, i el que ens agradaria molt és que la gent vingués amb coses típiques i d'aquí, de Catalunya, que siguin del pessebre. No tinc que dir res més, només dir que la propera marxa de l'any que ve serà el 2015, o l'11 de gener del 2015, i la sortida serà a les 10 del matí. Per últim, ensenyarem aquest any, com sabeu que la marxa sempre ha intentat fer la gent, l'obsequi que donem, fer una disfressa de pastor. I aquest any hem intentat el paraigua de pastor. No és que sigui molt gros, eh? Però sí que és un paraigua negre, amb la marxa nadalenca i de fusta, com és la part que toca amb un pastor. Tindria que ser quatre vegades més gros, perquè els pastors sabeu que portava un paraigua molt gros. Però bueno, aquest any tothom que participi a la marxa, o els primers 400, perquè ja us ho dic que podem garantir, tindran un paraigua com aquest d'obsequi. Ja només els faltarà molt poca cosa per anar ben bé disfressats de pastors alguna vegada. A la marxa nadalenca.com entraran en un lloc que allà fica inscripcions. Pretaran i aniran a parar amb una pàgina que allà poden fer tota la inscripció que vulguin. I poden pagar tant en targeta com en transferència bancària, sense cap problema. Després la gent també es pot escriure a les botigues d'esports de Quiblot. La plaça de la Lleida.